Imagineu, per un moment, un món on el vostre destí ja està escrit abans de néixer. I ara, imagineu una revolució del pensament que diu que, de fet, teniu el poder de reescriure'l. Doncs bé, aquesta revolució té un nom, l'humanisme, i avui veurem com va capgirar Europa i, de retruc, la cultura catalana per sempre. Per entendre la magnitud del canvi, hem de començar per aquí, per la idea de persona. A l'esquerra tenim la mentalitat medieval, un món on tothom tenia un lloc fix, assignat per un ordre diví. A la dreta, en canvi, la proposta humanista, una idea que en aquell moment era radical, que l'ésser humà té la capacitat d'analitzar, de canviar i, sobretot, de ser l'arquitecte del seu propi destí. Un canvi de perspectiva brutal. I com va començar tot aquest canvi monumental? Doncs la resposta potser sorprèn una mica. Va començar mirant enrere. Sí, els humanistes van trobar la inspiració per construir el futur en les ruïnes intel·lectuals del passat clàssic. I la clau de tot plegat és aquesta. No es tractava només de llegir per sobre llibres vells de Plató, de Ciceró, no. Es tractava de redescobrir tota una manera d'entendre la vida. La cultura grecolatina es va convertir en el nou model, el nou marc de pensament per a aquella cultura urbana que estava naixent a les acaballes de l'edat mitjana. Aquestes idees van ser la llavor d'una nova visió del món. Aquesta expressió paradigma ideològic sona una mica complexa, però és fonamental. Pensem-hi com si fos el sistema operatiu d'una cultura. Doncs bé, l'humanisme el que va fer va ser, bàsicament, instal·lar un nou sistema operatiu intel·lectual que va substituir el medieval. I, és clar, això va canviar les regles sobre com es pensava, com es creava i com es vivia. Però què hi havia exactament en aquells textos antics que fos tan potent? Doncs no eren fórmules màgiques, sinó més aviat una caixa d'eines per al pensament. Eines com els ideals de mesura i proporció, el poder de la crítica raonada i, molt important, una bona dosi d'escepticisme davant de les veritats absolutes. En definitiva, la recepta per a una forma completament nova d'enfrontar-se al món. I aquesta mirada al passat va portar a la idea més trencadora de totes, el cor autèntic de l'humanisme, posar l'ésser humà al centre de l'univers, però no com una creació ja acabada i perfecta, sinó com un projecte en constant evolució. Aquesta és, potser, la idea més revolucionària. Pensadors com Pico della Mirandola o Erasme de Rotterdam deien que no som éssers tancats, sinó que estem, per dir-ho així, en construcció i que tenim la responsabilitat de perfeccionar-nos, de completar l'obra que Déu va començar. Això dona una dignitat i una importància enormes a l'esforç personal i a l'educació. I atenció, perquè el camí que proposaven no era una millora passiva, sinó un procés del tot actiu i conscient. Un procés basat, com veiem, en exercir la llibertat per triar, en fer servir la raó per entendre el món, en actuar seguint uns principis morals i, sobretot, en l'esforç personal constant. L'excel·lència no era un regal, sinó una conquesta. Molt bé, tenim unes idees fantàstiques, trencadores. Però de què serveixen les grans idees si queden tancades en un despatx? Com es van poder expandir aquests pensaments per tota Europa? Doncs la resposta és una combinació de factor humà i d'una innovació tecnològica clau. El motor d'aquest canvi va ser una nova figura social, l'humanista. No eren monjos aïllats, no. Eren erudits apassionats que viatjaven per biblioteques, buscant manuscrits antics, els estudiaven, els traduïen i, el més important, en debatien les idees. Van ser els autèntics influencers culturals de la seva època. I si els humanistes van ser el motor, la impremta de Gutenberg va ser el coet. Fixem-nos-hi bé. Abans del 1455, les idees viatjaven a la velocitat a la qual un copista podia escriure. Però després, la impremta va permetre una difusió massiva, ràpida, va escampar el pensament humanista com la pólvora per tot el continent, fent-lo accessible com mai no havia estat abans. L'impacte de l'humanisme, però, no es va quedar només en la filosofia. Va provocar una autèntica revolució literària. Una revolució que encara avui ressona en les nostres llengües, incloent-hi, i tant, el català. Aquesta taula ho mostra molt clarament. A l'edat mitjana, el llatí era bàsicament una eina funcional. Els humanistes, en canvi, van fer dues coses transformadores. Primer, van recuperar el llatí clàssic, l'elegant, el literari. I segon, i això és clau, van dignificar les llengües vernàcules, o sigui, les llengües que parlava la gent, com el català, l'italià o el francès, i les van convertir en vehicles vàlids per a la més alta cultura. El llegat, per tant, és doble.
I és immens. Per una banda, es va reviure la bellesa del llatí clàssic, i per l'altra, i potser això és encara més important, es van posar els fonaments perquè les literatures en llengües pròpies, com la nostra, com la catalana, floressin amb una força, una ambició i una profunditat intel·lectual completament noves. Va ser, de fet, el pas cap a la modernitat literària. I acabem amb aquesta reflexió. L'humanisme ens va llegar la idea que som els arquitectes del nostre propi destí, que amb la raó, la llibertat i l'esforç podem aspirar a ser la nostra millor versió. Ara, què significa aquesta responsabilitat per a nosaltres avui, en un món ple de nous reptes i possibilitats? Una idea de fa 500 anys que, si hi pensem, continua sent radicalment actual. Gràcies per l'atenció i fins a la propera.